quan es va caminant normal amb grampons, no passa res. Normalment el grampó salta quan li exigim una mica més, és a dir, quan comencem a trobar gel o pendent. Per tant, els moments dolents són sempre els pitjors, és a dir, el pitjor lloc amb més inclinació i més gelat és precisament quan se'n saltarà el grampó. Per tant, és quan hem de saber què hem de fer. La intenció era fer una pràctica de en la cordada què passa quan se li cau el grampó en el primer, en el segon o en el tercer. Si estàs en un lloc inclinat amb gel i se't salta el grampó, al principi se't salta un i tens l'altre. El millor sempre és quedar-se quiet, perquè els moviments, que només tenen un punt de punt, encara podrien riscar. Per tant, és el reste de la cordada que li ha d'ajudar a posar-se el grampó. Un haurà de pujar més amunt i l'altre haurà de posar-li grampó. En principi la corda sí està tensa, no? El nus fàcil és, si anéssim a fer un nus, però en lloc d'entrar-lo per davant, seria el nus fàcil, l'entrem per darrere. Amb els guants és una mica més complicat, Això es diu un buit seguit. I llavors el fàcil és agafar el mosquetó, més seguretat, gires i ja estàs lligat. Passem pel darrere i quan anéssim a fer un nus el passem pel darrere. Llavors ens el passem pel bodrill. Això va molt bé fer-ho quan fot molt de vent. Sí, i molt de fred que no pots treure el guant. I va de collons fer-ho. No, per ser dit, el més ràpid és fer el nus i el mosquetó. Depèn del nus, el mateix, però ara el vaig seguint. Amb l'altra corda, el vaig seguint. Per darrere. Tot glaçaran les mans, És el mateix nus que havia fet abans, Però ara el tinc passat pel bodrill. Que si tinc el refugi amb faringet, per la muntanya, ràpid en l'altre. En teoria, llavors, el següent es lligarà i llavors la teoria diu que s'han de fer anelletes. Una anella, dues anelles i anem caminant. Llavors, quan el de davant tira molt, deixem una anella més. Aquesta teoria en principi està bé, però a la pràctica, si passes moltes hores caminant, no aniràs agafant i recollint i no ara d'on, ara és el mateix ritme i ja està. El que sí que pot ser interessant és lligar-les, per si acaso. Doncs per no estrangular-me, aquí torno a fer un nus. Aquest nus, tinc corda per si vull manipular la corda. Vigila el pitxo. Sí? Queda malament, això ho he d'arreglar. Doncs això m'ho he d'arreglar. Doncs que seríem 3 o 4 metres i el següent. Es lliga un nus, recull uns quants, un altre nus. Foto! Bueno, ara què es fa? Ara, recuperar-se. Recupera't com puguis. Clava el piolet bé i el cos clava amb el. I els peus. Pica fora amb el piolet. Ara, a la creu. No, el que has de fer és girar el cos. Girar el cos? Sí, cara al gel.
Vale, ara clava cap puntes de gran fons. Ara t'has d'aixecar. Va, que tu Estàs de pots. cachondea. Tu no t'hauries de pujar cap aquí dalt, estirar el... Estirar cap aquí dalt. Tots, Ui, se li ha anat una... mira't el... Se li ha anat un muro. Sí. Molt bé. Salvat. A veure, posa't... Ha sortit a una de les colles de la corda. No te l'havia escoltat? Home, però tira't. Ai, a veure. Has de ficar amb el cos, tota l'enquinació del cos, no que fa. Ara, tires cap amunt, vale. Clar, el gran pot. Mira, que tinc la corda entremig de les campanes. Bé, aquí et molesta. Ara el podrem Fot-te'n a sobre del pilet, fot-te'n a sobre del pilet, tot el gros. Fot-te'n a sobre del pilet. el gran pot. Ara, ja l'altre també. Vale, ara hi amunt. Va bé. Bueno. Molt bé. Va, vinga. Prou des d'aquí mateix. A veure, si el cacau és el de davant, el segon hauria de fer 2 passos endavant. Demà sempre esteu intentant agafar la corda. Seguint tornar la corda, hem de pensar que està lligat a la cintura, que la força la tenim a la cintura. Per tant, és tot el cos que ha de fer la força. Va, Joan. No està preparada. És que com que me S'ha diu frenat ell. aquesta... S'ha frenat ell. Ara em seguirà. Torna a fer. Molt bé, molt bé. Això no estava previst, Ara és el violet B. Pica fort. Vale, ara gires. I ara... Senyor! Vinga! Grafons! El meu! De l'impossible. Grampons. És que el violet Serà com si te l'has de sentissis, portar exacte. agafat a la darrera, perquè si no, Sí. quan caiguis el violet se t'anirà a la quinta forca i després tindràs feina anar Molt bé, t'has salvat. molt